han començat els treballs de construcció d'una nova escola bressol al carrer d'Aurora número 24, al Raval. L'equipament, ubicat en un solar de 500 metres quadrats, constarà de planta baixa i dos pisos més planta coberta. Donarà cabuda a 6 grups de nens, un espai familiar de 80 metres quadrats i un pati de 166. Una escola bressol molt reivindicada al barri amb més nens i població jove del districte. Evidentment, per ràtio era obvi que havíem de fer una nova escola bressol i, per tant, amb aquesta tindrem 4 escoles bressol al barri i aquesta també serà, diguem-ne, el Raval Nord, no? Que seria una de les zones on no tenim cap de les altres bressol. Està previst que l'escola bressol obri el setembre vinent. Serà la llar d'infants on l'Ajuntament farà una prova pilot, oferint grups amb horaris de matí des de les 9 i de tarda fins a les 7, per facilitar la conciliació laboral i familiar.